Hola, sóc la Mireia Xalà i el meu personatge al curt Elefants Blancs és la dona. De fet, només hi ha dos personatges al curt, un home i una dona. I podia haver sigut l'home, però han decidit que sigui la dona. No sé. Hola a tots, sóc el Roger Casamajor. Interpreto l'home en el curt Elefants Blancs i el meu personatge doncs, és un home que està esperant en una estació de tren i que juntament amb la seva dona han de prendre unes decisions que seran crucials per la resta de la seva vida. Hola a tots i a totes, com esteu? Jo sóc l'Artur Trias i de ben segur que molts de vosaltres em coneixereu si heu assistit a les sales de teatre del nostre país o bé si sou seguidors de les sèries de TV3, com ara Nissaga de Poder, El Laberint d'Ombres i tantes d'altres. Però sobretot, El Cor de la Ciutat, on vaig interpretar durant més de 10 anys el popular personatge Francisco. El cinema sempre m'ha fascinat molt. I és per això que ara m'he decidit a dirigir un curtmetratge. És una dona que espera un tren amb la seva parella i d'aquesta espera en depèn la resta de la seva vida. Perquè el que passi en aquesta espera pot fer que la seva vida faci un gir de 360 graus i que mai més torni a ser la mateixa. És una història molt poètica, molt suggerent, molt subtil. Aquest curt està basat en una història d'Ernest Hemingway, el Premi Nobel. Tot i que fa més de 80 anys que està escrita, és d'una vigència absoluta, perquè parla, senzillament, dels sentiments humans. Us convido a tots a participar en aquest Verkami per poder-lo fer possible i és un projecte que ens il·lusiona molt i esperem que el puguem tirar endavant. Un petó per tots. Adeu. I ens fa molta il·lusió i tenim moltes ganes de tirar-ho endavant. Per això t'animo a que participis al Verkami, amb el que puguis, i que així ens ajudis a aconseguir-ho i que després tots junts en puguem gaudir. Com podeu veure, totes les circumstàncies que pleguen aquest curt són extraordinàries. I per això us demano a tots vosaltres que a través del Verkami col·laboreu, segons pugueu, amb més o menys quantitat, perquè aquest projecte pugui tirar endavant. Ja veureu que en quedareu molt satisfets quan veieu el resultat i estareu contents d'haver-hi participat. Moltes gràcies a tots per endavant i una abraçada.